Dóna vida a les teves idees amb el cicle d'animacions 3D, jocs i entorns interactius. El cicle d'animacions 3D, jocs i entorns interactius és un cicle de grau superior, de formació professional, que té 2 anys de durada. Veuen una mica tot el que és el procés per a generar contingut d'animació, tant per audiovisual, pel·lícules, curtmetratges, per entendre'ns Pixar, com per als continguts necessaris per a crear videojocs. Cursen des de projectes, disseny, dibuix i modelatge, animació 2D i 3D, color i il·luminació i acabats 3D. El tipus d'alumnat que rebem nosaltres en aquest cicle els podríem dir que venen de 2 grans blocs. O són més tècnics perquè venen d'un batxillerat científic o d'un perfil més artístic. I llavors veiem això, no? El món tècnic, el món artístic, i també tenim bastants alumnes que provenen directament d'altres cicles formatius o de grau mig o de cicles formatius d'informàtica, que els ha agradat l'experiència en el llenguatge de programació i volen la part més de creació de continguts i per això venen a estudiar animacions 3D. Podríem qualificar que els nostres alumnes acaben sent o generalistes 3D i o technical artists. Una altra sortida professional dels nostres alumnes és l'emprenedoria, l'autoocupació o tot el que és la figura del freelance o autònom. Les pràctiques és un mòdul més que es diu FCT, que és Formació en Centres de Treball, i és una assignatura en què l'alumne cursa al voltant d'unes 400 hores com a becari en una empresa. Bàsicament, els camps així, per resumir, més genèrics seria el modelatge, el texturitzat, l'animació i la programació. Si voleu obtenir més informació, us podeu adreçar a la web del centre, lamercè.com, o a les xarxes socials de la Mercè.